A continuació, té la paraula per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Moltes gràcies, senyora, molt honorable senyora presidenta. Seré molt breu en aquesta intervenció perquè la raó de la presentació de l'esmena a la totalitat, també de l'altra llei d'audiovisual i també ara de tots i cadascun dels articles de les tres lleis òmnibus prèvies és l'incompliment del compromís que va assumir el govern en el seu moment. Inicialment el govern va prometre dues coses. La primera és que les lleis òmnibus no anirien en una sola llei. Això s'ha complert. Però la segona era la de que no s'hi faria el tràmit de lectura única. I aquí citaria a Xavier Trias, que en el seu moment, en l'època de la majoria absoluta d'Aznar, ja deia que amb el PP no calia pactar allò que havien de fer, sinó que el que calia pactar era allò que no havien de fer. En aquest cas, el govern el que ha fet és la mesa del Parlament, del mateix partit que dona suport al govern, el que ha fet és una trampa. El que ha fet és no aplicar el reglament en el sentit de que els terminis s'escurcen a la meitat, sinó que els propis tràmits també se'ls salta. I, en conseqüència, perquè pogués entrar aquestes dues lleis en el dia d'avui, el que ha fet és no donar pròrrogues d'esmenes a la totalitat. Entenem que això suposa l'incompliment dels compromisos, entenem que, en conseqüència, aquí el que està fent-se és el que aquest govern intenta fer reiteradament, que és governar per decret, i amb això no ens hi trobaran. Com que no ens hi trobaran, no entrarem en el contingut de cap d'aquestes lleis. Votarem en contra de tot el seu contingut, votarem en contra de tots els seus articles. Perquè per a fer un govern que governa per decret, a nosaltres no ens hi troben. Ens agrada més la democràcia. Moltes gràcies, senyora presidenta.